Gràcies. Doncs mira, d'aquest tema que comentava ara el Miquel Ramos, en volem parlar amb el Miquel Toll, que és col·laborador d'Alerta Solidària i que demana, evidentment, la llibertat d'aquests joves. Miquel Toll, bona nit. Hola, bona nit, Cristina. Deia que formes part del grup que dona suport a l'Ibrahim i al Xaraf, que, com explicàvem ara amb el Miquel, són dos joves que encara estan a la presó de Puig de les Basses, que tenen 18 anys, que són de nacionalitat marroquina i que van participar en els aldarulls i en les protestes quan hi va haver la sentència per l'1 d'octubre. Com estan? Bé, estan amb moltes ganes que arribi el judici, de defensar la seva innocència i, sobretot, amb moltes, moltes ganes de sortir de la presó. Els van... Digues, digues. No, vull dir que és una presó preventiva aplicada de manera molt, molt dura, amb uns indicis molt tènues i, òbviament, ells no entenen gaire la situació en què es troben i tenen moltes ganes, diguéssim, de sortir i, sobretot, de defensar la seva innocència. Els van detenir la matinada del 16 d'octubre a Girona. No van ser els únics detinguts aquell dia. Explica'ns com va anar. Aquell dia a Girona, diguéssim, va ser la primera nit que van haver-hi una mica d'aldarulls i aquella nit va haver-hi un moment que es van concentrar diferents persones davant de la Policia Nacional, de la comissaria de la Policia Nacional, i allà sembla que hi haurien hagut unes persones que van fer un llançament de pedra en una furgoneta dels Mossos d'Esquadra. I llavors en Xaraf i l'Ibrahim van ser detinguts al cap d'una horeta a un punt prou allunyat del lloc, al Pont de Pedra de Girona, i els agents de Mossos van dir, agents de paisà, que els havien reconegut. El que passa és que no quadraven gens, diguéssim, les versions. Es referien que estaven vestits d'una manera però estaven d'una altra. Justament aquells Mossos també havien aturat altres nois. A nosaltres ens va donar molt la sensació que van agafar una mica els primers que van trobar i, com tristament ens eren acostumats, una detenció bastant estereotipada. Dos joves àrabs, que jo crec que la policia doncs, els tenia vistos i els hi va semblar oportú detenir-los. La Fiscalia els demana 9 anys de presó, 9, i una multa de 7.200 euros. Per quins delictes? Clar, és que aquesta és una altra, no? Vull dir, és una pedra que ha fet de tot, perquè ha fet un delicte de desordres públics agreujats, ha fet un delicte d'atemptat a l'autoritat, ha fet un delicte de danys, ha fet dos delictes de lesions, i el que ha fet la Fiscalia és aprofitar el marc penalògic que va donar l'última reforma del Codi Penal del 2015 per estirar-lo al màxim. I s'ha dedicat a demanar les penes més altes i això ens fa d'alguna manera intuir que hi ha instruccions de que s'actuï de manera dura. I és que, Cristina, hem de tenir en compte que serà el primer judici, si no m'equivoco, si no m'equivoco, serà el primer judici de les protestes de la sentència del procés, serà el primer, i d'alguna manera ens està donant una pista de com actuarà la Fiscalia. I nosaltres ens preguntem una mica si aquest govern tan progressista que ha fet el govern espanyol, doncs si encara vol mantenir aquesta estratègia de tensió mentre ens estan venent taules de diàleg i hi ha partits que les defensen. Ara escoltàvem el Miquel Ramos dient que el govern de la Generalitat, per una banda, deia apretem i per l'altra es presenta com a acusació particular i demana 3 anys i mig. Us ha sorprès? Tristament no ens ha sorprès, perquè hem monitoritzat o hem fet seguiment en altres casos on la Generalitat s'ha comportat sempre d'aquesta manera. I és una cosa que per nosaltres és greu, el fet de que la Generalitat permanentment, o sigui, sempre que hi hagi un tema on hi hagi algun mosso perjudicat, si estigui personal d'acusació sense calibrar en cap moment quins fets han portat això, si són més o menys verosímils, i en tot cas la Generalitat sempre s'empara en que això ho diu la llei, però és que la llei no diu això. La llei el que fa és dir que la Generalitat podrà personar-se en defensa dels treballadors públics, igual que en defensa del seu patrimoni. El que no ens explica en Cristina, i que crec que seria bo que algun dia el conseller Buch se li preguntés sobre això, és que aquesta posició de la Generalitat, en el fons, és un acord que té amb els sindicats de Mossos, o això és el que considerem moltes persones. I no és el que ho digui la llei,
sinó simplement és un acord que tenen amb els sindicats de Mossos. Però inclús si ho hagués dit la llei, vam veure com ahir van aprovar els pressupostos de la Generalitat de Catalunya, que fan que hi ha una llei d'acompanyament, una reforma mig ordenament jurídic, i per tant doncs ho podrien canviar. Però en el fons, aquí qui marca aquesta estratègia són els sindicats de Mossos. Però en quin sentit ho dius, que hi ha un acord amb el sindicat de Mossos? Què voleu dir amb això? Els sindicats de... Nosaltres, el que hem vist sempre és que els sindicats de Mossos és un cos molt corporatiu. Llavors, quan ells conscient que hi ha un agent perjudicat, que això hauríem de parlar de quan és un agent perjudicat, perquè en aquest cas és una sobredimensió brutal, no sé si heu tingut ocasió de llegir l'escrit d'acusació, insten, diguéssim, a la Generalitat que es personi com a acusació. I nosaltres intuïm que això, que en Conselleria d'Interior doncs, deu haver-hi alguna mena d'acord en el sentit que quan hi hagi un mosso perjudicat, la Generalitat doncs, es personi com a acusació. Però fixa't que quan això ho comparem amb la policia espanyola o la Guàrdia Civil, no trobem mai persona de l'advocacia de l'Estat, que seria l'homòleg de l'advocacia de la Generalitat de Catalunya. Per tant, és una cosa sui generis que passa amb el cos de Mossos d'Esquadra, totalment. Vosaltres acuseu a Interior d'haver detingut persones d'origen marroquí, d'origen estranger en aquest cas, per intentar desvincular els aldarulls del moviment independentista. Això és una acusació greu. En què us baseu? És una acusació greu i, com comprendràs, nosaltres no tenim accés, diguéssim, a les instruccions que es puguin donar a Mossos, però ho intuïm a partir d'indicis, en el sentit de que la detenció del Sharaf i l'Ibrahim va ser el dimarts, que va ser com la primera nit que es van generalitzar els aldarulls a tot Catalunya. I vam veure que aquestes primeres detencions que es van produir arreu de Catalunya aquesta primera nit eren tots àrabs, eren joves estrangers. I recorda, Cristina, també que veníem d'un estiu calent amb aquest tema, no? Del tema dels menes, que s'associava molt a inseguretat. I també, si et fixes, era l'única vegada que l'independentisme, per dir d'alguna manera, reaccionava doncs, de manera, o sigui, provocant aldarulls al carrer o així. I a nosaltres ens va semblar que, si bé no hi havia instruccions, o sigui, o bé hi havia instruccions, o bé els Mossos estaven realitzant doncs, detencions estereotipades que, justament, ens tenen acostumats, ho estem veient aquests dies de confinament. En aquest sentit, òbviament no tenim una instrucció escrita que ho digui això, però crec que és fàcil intuir que podia ser així i en tot cas sí, que seria greu. Ja. Temeu, o sigui, hi ha perill que els puguin deportar al Marroc com ja ha passat amb altres detinguts? I sí, perill sempre hi és. La llei d'estrangeria dona un ventall amplíssim a l'Estat per incoar procediments d'extradició, de fet en tenen dependents, el que passa és que nosaltres doncs esperem, tenen la sort de tenir una gran defensa lletrada amb la Mònica Tarradellas, amb Benet Salellas i esperem doncs poder guanyar doncs els recursos administratius i que no siguin deportats, però sí, la llei d'estrangeria dona molt de ventall perquè es puguin deportar. Gràcies, Miquel Toll, per haver-nos explicat aquesta nit aquest cas. Que vagi bé. Sort. Bona nit. Gràcies.